soc Josep Maria Lloró. Ens hem reunit en una taula rodona 3 experiències, una de Manresa, una del Vendrell i una de l'Institut Matadepera, en el que les 3 tenien en comú que incentivaven hàbits d'emprenedoria. En el cas del Vendrell i de Manresa, lligades més a cursos de formació professional, cicles formatius i batxillerat, i en el nostre cas una proposta que era una mica diferent perquè nosaltres no lligàvem tant amb els conceptes d'empresa i negoci associats a emprenedoria, sinó més aviat volíem desenvolupar amb els nostres alumnes una actitud, una ètica emprenedora. Hem desenvolupat una assignatura que en diem Timó de Vida, l'objectiu fonamental del qual és empoderar els alumnes en totes aquelles capacitats que disposen i que no sempre surten en l'àmbit acadèmic, a estimular-los en la creativitat, el treball en equip, la capacitat de ser reflexius i autocrítics i a la vegada ser persones que tinguin valors, que tinguin voluntat de ser ciutadans que participin de manera activa en la vida de la comunitat en la que estan i a més, i aquest és el leitmotiv del nom de l'assignatura, que siguin els protagonistes de la seva vida. Hola, soc el Manolo Cortés, soc el president de l'Associació Catalana de Professionals de les Polítiques de Joventut. Enguany la jornada trobo que el tema ha estat molt ben triat, el tema de l'ocupabilitat juvenil, amb el context que estem, i la valoració d'aquestes jornades que faig és molt positiva. Realment està molt bé disposar d'aquest espai on ens podem trobar tant els professionals com els polítics de l'àmbit de les polítiques de joventut.